Aquesta construcció de dues alçades d'uns 250 metres quadrats i una piscina està emparada per la disposició addicional quarta de la Llei de Turisme 8/2012, que preveu la modernització d'establiments turístics amb el previ informe favorable de turisme, que serà sempre vinculant per a l'Ajuntament per atorgar la llicència municipal. Les obres denunciades per l'organització ecologista Terra Ferida s'ubiquen en el balneari dels Banys de la Font Santa de Campos, dins la zona protegida d'Estrenc, a Salobre, com a Anell, LIC, ZEPA i xarxa Natura 2000, però l'històric establiment està exclòs d'aquestes quatre proteccions, ja que li atorgaren una figura específica dins el Pla Especial de Protecció. Hem enviat els inspectors de l'agència, que primer han anat al lloc de sobre, han aixecat un acte amb fotografies, i després han acudit a l'Ajuntament de Campos i han pogut comprovar que ara mateix les obres que s'estan executant s'ajusten a una llicència concedida per l'Ajuntament de Campos per novembre de 2015 i que compta amb informes favorables dels tècnics municipals. Per tant, ara mateix, per part de l'agència, res més. Tenim els informes favorables de turisme, tenim els informes favorables de la Comissió Balear de Medi Ambient, tenim els informes favorables de recursos hídrics i tenim els informes favorables també de patrimoni, que molt bé m'han ancorat amb nosaltres perquè sabem que és una zona precisament molt sensible i que sempre té aquestes certes polèmiques. Les obres que encara estan en fase d'execució foren per a realitzades al setembre de l'any passat i l'Ajuntament de Campos obrí un expedient perquè va rebre dues denúncies del GOP durant el 2015. Els promotors de l'obra presentaren, però, un segon projecte que tingué tots els informes favorables per continuar endavant. És una demostració, un exemple de la perversió de la llei delgada, de la llei turística, que xerrava amb una disposició molt concretament de poder autoritzar qualsevol cosa independentment de la qualificació de sòl. L'Agència de Disciplina Urbanística continuarà estudiant l'expedient sencer que els propers dies rebran de l'Ajuntament de Campos.